Bueno, suposo que m'esteu escoltant, oi? Espero que sí. Us volia fer alguna petita pregunta abans de començar, que veig que ara, encara que som poquets, doncs ho podrem controlar pel xat. Estic veient ja gent coneguda, alguns de vosaltres ja m'esteu escrivint, ja ens estem saludant. M'agradaria que fiquéssiu aquí en el xat qui és psicòleg i també qui sou llicenciats en Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport, d'acord? Així veurem una miqueta quin és el tipus d'assistents que tinc avui i espero que hi hagin també més llicenciats, perquè veig a molts... Val. Un llicenciat, el Vicenç. Hola, Vicenç, què tal? Molt bé, tenim 3 o 4 psicòlegs ja. Carles Ventura, evidentment. Hola, bona tarda. Molt bé, Paco. Carai, això serà un pleno de psicòlegs, em sembla, Poca cosa us podré explicar, vosaltres que ja ho sabeu tot, a més vosaltres. Però bueno, bé, així compartirem més coses. Em sembla que serà més interactiva que no pas una conferència. I tant. Esperem fins a les 5 minutets de cortesia perquè la gent s'acabi d'incorporar a poc a poc, que van donar-li les entrades al xat. Molt bé. Vale, Pere? Perfecte, em sembla genial. I tots els companys que estan també aquí esperant. I com no els veig, sembla que només estiguis tu. Sí. Bueno, però estem tenint això, un pleno de psicòlegs, Sí. Sí. No, ja van arribant llicenciats en activitat física i esport. Clar que sí. Però bueno, podrem fer, crec que sortirà algú xulo. Tant psicòlegs podrem compartir moltes coses interessants, perquè suposo que molts de vosaltres també tindreu les vostres experiències ara en confinament amb tots els esportistes, clubs i federacions i entitats que s'han trobat amb tot aquest xou ara. Bueno, l'avantatge de tenir el que després es pot visionar sempre queda, que és a dir, que aquell que no hagi pogut avui apuntar-se o afegir-se ho podrà com a mínim escoltar amb la plataforma del Copley Faula. Clar, sí. Que arribi el missatge. Molt bé, a veure, deixa'm-los escoltar. Ja som 14, poquet a poquet van entrant. Molt bé. Els que aneu entrant ara, aneu-me dient, sisplau, si sou llicenciats en Ciències de l'Activitat Física o sou psicòlegs o no sé si hi ha algun fisio, en fi, que si podeu ficar-me el nom i en quina disciplina esteu adscrits, doncs així em faré una miqueta d'idea de quins assistents hi ha avui aquí. Bé, doncs jo crec que ja aquests 5 minuts de cortesia ja podem començar. Bé, avui, dintre de la línia que ja teníem pensat en la nostra formació dintre del COFLEF Emprèn, és fer tipus de formació que fossin online. No s'ha accelerat aquest canvi i aquest desconfinament, no s'ha fet que tothom no s'hagin posat molt les piles en poder fer aquest tipus de webinars que són actives. Hem tingut la veritat, molt d'èxit i crec que és una eina que més o menys la continuarem establint perquè permet això no desplaçar-se i a més poder ser bastant interactius. Avui en aquesta xerrada parlarem del tema de la motivació dels entrenadors i per les eines per als entrenadors
esportius. Nos acompanyarà en aquesta xerrada el Pere Lastruer, que jo personalment tinc una estimació molt especial amb ell. Hem fet molts projectes i moltes coses conjuntament i és una coincidència perquè jo no vaig estar en el tema de buscar aquesta persona per fer aquesta conferència, però em va fer molta il·lusió com ho van comunicar. Ell és llicenciat en Psicologia de la Universitat Autònoma i té el màster de Psicologia de l'Esport. Ha participat en molts equips d'intervenció multidisciplinar. Ha participat en el tema de valors amb el Compte Fins a 3 de l'Ajuntament de Barcelona i de la Diputació de Barcelona, en tot el tema d'una web de valors. Ha dirigit programes amb l'objectiu de fomentar els valors també de l'esport. Ha col·laborat amb el Carlos González i amb el Consell Esportiu del Baix Llobregat en el Juga Fair Play, que és un projecte que està actiu, que és un projecte que també ha tingut una vessant europea important que s'està treballant. I avui, precisament això és el que dèiem, ens parlarà de la motivació i ens farà reflexionar sobre aquests conceptes, utilitzant estratègies senzilles però útils per a que els entrenadors i les entrenadores puguin motivar els seus esportistes. Jo, sense més, si vols dir alguna cosa més, Pere, tu mateix, continues presentar-te en coses que puguin tenir amb el tema de motivacions, que jo això sí que no tinc referència, però bueno, endavant i que crec que pugui ser molt, molt, molt positiva i molt participativa, que és el que és important, que aquest tipus d'això siguin molt participatives per fer aquest debat i que tothom pugui tenir coses i preocupacions que puguin tenir, les puguin compartir. A tots, benvinguts a aquesta webinar. Moltes gràcies, Carmen. Primer, i com no podia ser d'una altra manera, donar les gràcies al COPLEF per haver pensat que jo podia ser una persona prou digna per poder fer aquesta formació amb vosaltres. I la veritat és que, a col·lació del que està passant, doncs el tema havia de ser aquest. Jo, a part de la presentació que ha fet la Carmen, potser no us haig de dir massa més del meu perfil professional. Soc psicòleg de l'esport i ara actualment potser les referències que us vull donar, que evidentment hi ha un marc teòric al darrere, tenen a veure amb 3 experiències que estic vivint. 2 són de feina, una en un centre de tecnificació de nanos adolescents, que és de judo, en aquest cas, que és l'esport que jo practico i amb el que estic especialitzat quan treballo el rendiment. I després, una esportista que ja fa molt temps que treballem i que s'ha trobat troncada a nivell de la seva carrera olímpica. Era una candidata a intentar treure punts per poder-hi participar. Aquests són 2 perfils que a mi m'agradaria explicar-vos una miqueta com he anat treballant-ho ara a nivell motivacional, perquè són 2 circumstàncies molt diferents. I finalment està una que m'ha semblat que era molt òbvia però que s'havia de parlar, que són els meus propis fills. Jo tinc 3 fills que estan a casa, que estan confinats, adolescents, preadolescents i petits, i la veritat és que motivar-los per l'activitat física està sent un repte majúscul. A l'entrar us he anat demanant que em diguéssiu quin era el vostre ofici. I he vist que hi ha molts psicòlegs. No sé si en seran més, estic mirant el xat. I aleshores veig que hi ha molts psicòlegs. Per tant, tenim el xat obert perquè em feu qualsevol apunt i aportació. Els micros estan tancats, però el xat està obert. D'aquesta manera, si voleu complementar allò que jo estic explicant, crec que serà un guany enorme per tothom. Però de la mateixa manera, si vosaltres creieu que hi ha una visió diferent, doncs feu-me-la saber perquè avui estem per això, per compartir. No és una classe magna. A veure, el que faré és compartir amb vosaltres una presentació que m'ajudarà a estructurar també els continguts que us volia explicar. A continuació l'engego i continuaré... Aquí està. I continuaré la meva presentació d'aquesta manera. D'acord? Bé,
Ara l'únic que no trobo és el xat. Però bueno, suposo que ja el trobaré, per si em feu preguntes. A baix tens uns puntets. Sí, És però que... quan comparteix la Uns pantalla... puntets. Li dones i no et surt xat aquí baix? Ara ja està, ja el tenim. Sí? Ja. Vale. Sí, ja he sigut capaç. Val, i l'últim que faré, si em permeteu un momentet, és canviar la vista. I ja està. Bé, què és el que... Com volia distribuir aquesta xerrada? Bàsicament, amb 3 factors. No? Un, hem d'entendre què és la motivació. Si més no, el que entenc jo després d'aquests anys de feina i tal com la veig jo ara, no? Professionalment. Després, evidentment, com podrem arribar a fabricar. I estic tenint sempre la visió d'un preparador físic, d'un entrenador, d'un llicenciat CAFE, no d'un psicòleg. Aquesta no és una xerrada pensada perquè un psicòleg intervingui, sinó més aviat com des del vostre rol com a entrenadors i entrenadores pugueu motivar. Hi haurà coses potser més tècniques que necessitaríem ja de mà d'un psicòleg, però això és el que jo recomanaria als entrenadors que tinguen els staffs tècnics. Sí? Per tant, primer entendre ben bé què és la motivació, després, com es pot arribar a fabricar aquesta motivació i, finalment, si tenim alguna eina per mantenir-la present i activa. I, sense més dilació, començaríem amb la primera. Què és la motivació? Mireu, en aquest temps, i ara si em refereixo a quan jo faig aquesta pregunta als esportistes i els demano què és per tu la motivació, molts d'ells, o per exemple, què veus en una persona que està motivada, molts d'ells et diuen que la veuen disfrutar. La motivació és tenir ganes per fer alguna cosa. Sí? I no és que sigui mentida. Evidentment, tenir ganes de fer alguna cosa és el que identifiquem quan veiem una persona que es lleva molt d'hora per anar a entrenar, quan fa unes certes pautes dures, sí, el veiem motivat, il·lusionat, gaudint. Però imagineu-vos que la motivació només vingués d'aquest punt. En aquesta vida pràcticament ningú estaria fent res més que allò que li agrada. Però, en canvi, continuem fent coses. Per què? Perquè, si agafem l'arrel d'aquesta paraula, motivació, el que trobem, i per mi és la definició més bàsica però més útil, estar motivat és tenir un motiu per fer les coses. Sí? I ara estem patint una crisi de motius. Per quin motiu haig d'entrenar? Aquesta és la pregunta clau. Sense semblar que estigui preparat, però ara fa una estona, aquí en el despatx on estic ara, he tingut un noi adolescent que em deia, mira, com segurament fins al setembre jo no podré entrenar com vull, per què haig de seguir els entrenos que em passa al club? No té sentit, no hi ha motiu. I ell ara mateix no vol. A més, m'està dient, és que no m'ho passo bé fent les pautes que m'estan donant, perquè des de casa això no és divertit. Sí? Hem de fabricar motius. Està clar que una manera de fabricar motius pot ser marcar objectius. Sí? Què vols aconseguir? I fixeu-vos que faig la pregunta, tu què vols aconseguir? Moltes vegades els entrenadors pequem de planificar els objectius dels nostres esportistes quan crec, i després ho explicaré una miqueta millor, que nosaltres hem de participar de la redacció, però que hem de fer que ells tinguin una part molt activa en això. I finalment, hi ha un altre motiu per fer les coses, per mobilitzar-se, que és esperar una recompensa o evitar un càstig. I és veritat que quan un esportista veu que s'acosta a una competició i, per exemple, ha fet el ronso, en el cas del judo, per exemple, per mantenir el pes, quan veu l'amenaça i el càstig de que potser no pot competir, o inclús ara amb les xarxes socials molts veuen què estan fent els seus rivals i comencen a veure que patiran si no es preparen, arriben aquelles motivacions fruit del neguit. Crec que no és bo, però sí que hem d'entendre que hi ha persones que treballen esperant recompenses o mogudes per les amenaces. Sí? Al final, qualsevol d'aquestes és un motiu. És tenir un motiu per entrenar, tenir un motiu per fer alguna cosa, per rendir. Aquesta explicació per mi és bàsica, perquè és exactament el que hem de fer descobrir en els nois i noies o en els adults, siguin, entenem que els d'alt rendiment o professionals no haurien de tenir aquest problema, però sabem que el tenen. De vegades perden la motivació perquè perd sentit
allò que estan fent. Sí? I han de trobar motius. I aquests motius els han de saber fabricar ells mateixos. Però, a part de la motivació, entesa des d'aquest concepte, també m'agrada molt explicar-la a través d'un procés doncs molt senzill. Sí? És aquest procés en el que ens podem arribar a trobar, i crec que ara tots els que esteu tant entrenant psicològica o físicament els vostres esportistes, potser haureu vist que hi ha una certa indiferència, una certa desmotivació davant del que es proposa. Hi ha alguns entrenadors que em diuen és que no es connecten als entrenaments, o és que tenen la pantalla tancada quan fem entrenos en conjunt i sabem perfectament que és perquè no volen entrenar, simplement es veuen obligats a mantenir-se presents en aquella pantalla, però no estan fent la feina. No? Hi ha una certa indiferència. Deixeu-me dir que els psicòlegs hem pecat potser en un inici de pronosticar que estaven passant coses, no? Que hi hauria gent molt estressada, que hi hauria gent amb molta angoixa, que hi hauria esportistes molt cremats o molt decebuts. Ens hem trobat amb moltíssima varietat. No diré que hi hagi gent hipermotivada, però sí que hi ha gent que ha mantingut els nivells de motivació normals i ha sabut estar. Però sí que trobem aquest col·lectiu de nois, i ara estic pensant molt en els adolescents, de nois molt indiferents. Què és el que hem d'aconseguir? Hem d'aconseguir que ells tinguin un motiu. I hem d'intentar evitar, com a entrenadors, arribar a l'amenaça. No servirà de res. És a dir, momentàniament sí. Sí que m'agrada el tema de plantejar alguna recompensa, però no m'agrada gens el tema de provocar aquesta aversió al fet d'entrenar. Aleshores, un cop hi ha un motiu, és a dir, bàsicament ja sé per què m'haig de posar a entrenar i el motiu no ve a ser el resultat, perquè ara no hi ha competicions, és quan comencem a fabricar a través de quins processos, què hauràs d'assolir perquè allò que t'ha mobilitzat sorgeixi i acabis per aconseguir-ho. Perquè finalment esperem que el que passi és que hi hagi un grau de satisfacció alt. I això té molt a veure amb les necessitats. Al final nosaltres volem satisfer necessitats i cada persona té les seves. I no han de ser necessitats més bones unes o altres, simplement són necessitats que té la persona. Sí? Bé, què passa en gairebé totes les definicions de motivació? Que parlen molt i insisteixen molt en el concepte objectiu. I els psicòlegs potser són una miqueta pesats en aquest sentit. Sí? Volem treballar per objectius, per millorar la motivació dels nostres nois i noies, adults i professionals o amateurs. Sí? Però deixeu-me també veure en quines circumstàncies ens trobem ara. Us he parlat abans d'una competidora en un pla olímpic que de cop i volta ha de marxar del seu centre d'alt rendiment, que ha de tornar a la seva població, que es troba sense... Bàsicament ja li han dit és que no et preparis pel setembre, és que no sabem ni si hi haurà. Ara comencen a canviar, per tant tot això és diferent. Però en aquell moment, sobretot a l'inici, hi havia una gran preocupació perquè em deia total, i jo per què haig de continuar-me esforçant si ara com ara no hi ha objectius de resultat? No hi haurà competició. I m'estan dient que em mantingui, però em mantingui per què? Això costa molt d'explicar a un esportista. Malgrat tot, com més gran és més fàcil, perquè pots apel·lar a l'últim que us explicaré. Ara anem per passos, però l'últim us explicaré una altra cosa, que és el que a mi m'agradaria que féssiu apel·lar, que féssiu pensar en els vostres esportistes. Però està clar que molts d'ells treballen per objectius de resultat i això justifica, i això és el que volen aconseguir, i de fet és el que els dona més satisfacció. Bé, jo soc una persona que practica un esport individual, és un art marcial, i que no us diré que dista molt filosòficament, no. Us vull plantejar la gran diferència que hi ha entre la meva manera de preparar-me per les competicions i la manera en la que es prepara, per exemple, un jugador de bàsquet o una jugadora de bàsquet, que té un partit cada cap de setmana i que té una lliga que dura uns mesos. En canvi, jo, ara no competeixo, però quan competia, entrenava
sense poder esperar una competició constant. I, per tant, els meus objectius no eren tant de resultat o el motiu pel qual jo m'anava a entrenar no era per la competició, que encara quedaven mesos, sinó perquè jo pogués ser cada vegada millor. És a dir, els meus objectius no eren de resultat per intentar ser millor que un altre, sinó per intentar ser millor jo cada dia, per millorar. I això em feia focalitzar en objectius de tasca, que són els objectius a partir dels quals hem de treballar ara. Clar que hi ha un cert resultat. Si jo li estic demanant a un noi que millori, no sé, la seva força de cames, doncs al final sí que hi pot haver un objectiu de resultat. Has d'arribar a tantes sèries o has d'arribar a aquesta potència si estàs treballant amb un potenciòmetre i una bicicleta. Evidentment, sempre hi haurà mesures, però jo estic parlant del fet de la confrontació, o sigui, la competició contra un altre per intentar-lo guanyar. Ens anem a l'altra banda. Ara tenim esportistes sense competicions que els hem de motivar fabricant objectius que no seran de resultat, seran de tasca, seran de millora, seran d'anàlisi, seran de procés intern i en això li han de trobar el plaer. Recordeu, estar motivat també és gaudir. I aquí hi ha la creativitat dels tècnics que dissenyeu els entrenos. Això no ho podem fer els psicòlegs, però sí que us hem de demanar als psicòlegs que sigueu creatius i que sigueu, evidentment, com ja sabeu, variats en els entrenos i amb la màxima imaginació possible. Però el gran repte és tenir motivats esportistes acostumats a treballar pel resultat a només treballar per tasca, quan no estan acostumats a fer-ho. Hi ha d'altres esportistes que potser ho tenen més treballat, però n'hi ha d'altres que no. I això és difícil. Deixeu-me fer un incís. Ara continuo tenint un petit problema per veure el xat i faré una cosa, si em permeteu, sortiré de compartir i torno a entrar a veure si el xat se'm deixa connectar. Torno a intentar compartir la pantalla i mira, veus? Ara he vist que hi ha el Josep Pla. Bona tarda, Josep. Encantat de trobar-te aquí, que no ens veiem, però ara ja sé que hi ets. Molt bé, a veure, torno a engegar i tanco això i tornem aquí. Bueno, no se'n veu, Feu-me un toque des de l'organització. Es veu perfecte. A baix, al menú de baix, hi ha com una mena de diàleg. Aquí pots donar-li, se't posa una finestreta del xat, si vols, a la dreta. Per sobre hi tinc les caselles de la gent que s'us veu ara, que la Carme i tal li està tapant el xat. Però fem una cosa, Lídia, em dius, em fas un toque, vale? Sí? Gràcies. Moltes gràcies. Bé, coses del directe. A veure, superimportant. Quan vam haver d'enfrontar el centre de tecnificació a la situació, ja us dic ara que tots ens va enganxar a contrapeu per diversos motius, però ara em centro només en l'esportiu i amb moltes incerteses, que aquesta és la paraula que està de moda. Després faré promo dels meus vídeos de YouTube, que us parlaré de les certeses i de les incerteses. Però ens va costar una miqueta reaccionar. Primer perquè no sabíem ben bé com anirien les coses. I al veure que certament sí que teníem una situació que estable ens estava marcant que entrenaríem des de casa, vam començar a dissenyar com havia de ser la planificació a partir d'aquell moment. I la cosa que jo com a psicòleg vaig deixar més clara és que necessitàvem recopilar informació. D'acord? Que no ens podíem, primer, ni plantejar una programació sense saber quin era l'estat dels nois i noies, en aquest cas, perquè parlo de tecnificació, dels nois i noies que teníem entrenant. És a dir, jo no sé com estan descansant, jo no sé quin ús estan fent de les TIC, jo no sé a quina hora es lleven, jo no sé com mengen, jo no sé el seu estat emocional, però és que no ho sé d'ells i tampoc ho sé de les famílies. Per tant, el que vam fer va ser dissenyar un qüestionari molt senzill, no té res de científic, són preguntes que nosaltres necessitàvem saber a nivell d'entrenament, a nivell d'entrenament invisible, alimentació i descans, ús de les TIC i alguns senyals que els psicòlegs podem definir com a senyals d'alerta
que ens poguessin indicar que estava passant alguna cosa a nivell emocional, per exemple. Senyals d'ansietat, senyals d'estrès, senyals d'un estat anímic baix. Per què? Perquè sense saber això, jo no puc pretendre dissenyar una situació d'entrenament i molts potser estan en una fase, per exemple, de desmotivació total. Això va ser cabdal. Cabdal per dos motius. Primer, perquè els pares es van sentir tremendament acompanyats. O sigui, no només vam aconseguir motivar a uns nanos que estaven realment molt desmarxats, amb horaris intempestuosos a l'hora d'anar a dormir i amb hores d'ús del mòbil i de les tecnologies de fins a 8 hores diàries, pràcticament ininterrompudes, i aquests pares es van sentir superagraïts de poder... Un segon. Estic en videoconferència. Perdoneu, la secretària. Doncs, amb un descontrol a nivell d'hàbits i unes famílies molt, però que molt agraïdes i molt motivades, que per tant també ens van ajudar, sobretot a empoderar-se i a pensar que havien de començar a controlar situacions que estaven passant a casa dels adolescents i que deien que no sabien com fer-ho. Doncs aquí nosaltres també ens vam mostrar al costat de les famílies per poder començar a donar motius pels quals entrenar. De fet, un dels motius va ser que el primer entreno va ser molt fort, de manera que ells van quedar esgotats i realment molt tocats a nivell de dir, uah, el que acabo de perdre. I les famílies amb un argument de dir, això és el que t'ha passat, jo t'ho explicava i ara t'ho has trobat. Molt important recopilar informació i aquesta la podeu recopilar els entrenadors, de fet són les persones més referents per ells. Què més pot generar que els entrenaments siguin més motivants o que comencem a generar aquesta motivació? Evidentment, les trobades conjuntes per entrenar, però també per parlar i per veure's. Segurament a aquestes alçades tot això està superat, ja ho feu. No descobrirem moltes coses, però vull insistir en la importància a nivell psicològic, perquè hi ha gent que fa esport per trobar-se amb gent, que fa esport i que, a part de l'esport, té una relació personal. I també estem notant i estem veient, de fet en el registre se'ns ha posat, que hi ha gent que se sent desplaçada. I això és una cosa a tenir en compte i a controlar. Si no sabem d'aquests casos que a nivell social estan sentint-se desplaçats, no podrem entendre per què no entrenen. I resulta que és per això. Què més tenim? La possibilitat de dipositar en ells la responsabilitat de preparar parts de l'entreno, l'escalfament, al final els estiraments, per què no, parts tècniques, quan sabem que hi ha algú que sap molt d'alguna cosa i ens la pot explicar. D'aquesta manera també arrenquem alguna cosa que parlarem després, que és la implicació i el compromís. Què més podem fer? Dinàmiques a les reunions. Escolta'm, t'has d'encarregar d'explicar acudits, per què no? Et pots encarregar de llançar un repte i una proposta per l'equip. També fer registres sobre les evolucions que estan fent. Hi ha autoregistres, Google Forms, facilíssim. I aquí tenim no només això, sinó competicions entre ells. Hem dit intentar que, tot i que no hi hagi competició, per exemple, en això podríem intentar fer i podríem apel·lar als objectius de resultat. A més, dintre de les estratègies que s'han de plantejar i que motiven molt, i és igual l'edat que sigui, generar i mantenir i consolidar el sentiment de pertinença. Torno al fet de sentir-se desplaçat o identificar qui s'està desplaçant per recuperar-lo i que torni als entrenos o recuperar-la. Sentiment de pertinença. Jo he vist vídeos d'equips que es passen una tovallola i juguen a fer tot un muntatge. Hi ha d'altres que fan lip-taps, hi ha d'altres que fan TikToks, però això ho fan conjuntament i ho fan, a més, en nom d'un escut, en nom d'una entitat, en nom d'un equip. I, finalment, el vostre paper com a entrenadors és fer sentir importants i valorats aquests esportistes. El que no té cap mena de sentit és que haguem estat uns referents com a entrenadors fins ara i que en el moment de confinament, i perdoneu, diré una cosa i després en el xat ja em fotreu canya si voleu. Tant és en quina situació us hagueu quedat laboral en relació al vostre equip. I amb això soc bastant clar, és a dir,
Potser alguns de vosaltres heu perdut la feina. Sí? I potser creieu que no us pertoca ara treballar. Però no estic parlant de treballar, estic parlant de mantenir viva la motivació, el contacte i que continueu sent referents per ells. Sí? I que continueu estant presents. Per ells i per les famílies. No heu deixat de ser importants per ells, al contrari, continueu sent-ho. I és molt important que ells us tinguin al costat. Bé, hi ha un recurs que és un tresor, que val tot aquest cofre de monedes i més, i més. I és hiper senzill d'utilitzar i que no pot arribar a generar més motivació que cap altre recurs. Us demano que penseu en 10 segons. Què puc arribar a fer com a entrenador per aconseguir que passin aquestes coses? Que augmenti la probabilitat de que allò que demano es torni a repetir. Que, a més, ajudi a entendre en aquests nens i nenes, nois o noies adults, què és l'important i què són els objectius que jo, per exemple, com a entrenador o preparador físic estic buscant. Que millora la seva autoestima i que a sobre, imagineu-vos, si jo no faig servir aquest recurs, quan toca, encara pot ser més perjudicial que castigar. Sí? Imagineu-vos què pot arribar a ser. Algo que puc fer cada dia, que el tinc al meu abast i que, a més, provoca aquests 4 efectes. És molt senzill. És tan fàcil com el reforç positiu. Res té més èxit en la motivació. Però està clar que hi ha gent que valora l'or i hi ha gent que valora la sal. Hi ha gent que necessita diners per comprar menjar i hi ha gent que necessita conservar el seu menjar. I no podem pensar que la sal té menys valor que l'or, això és relatiu. Sí? Hi ha nanos que necessiten el copet a l'esquena i hi ha adults que necessiten sentir-se escoltats i hi ha adults que necessiten canya i hi ha infants que necessiten... Cadascú necessita el seu. Per això és tan important que continueu contactes i jo diria inclús contactes individualitzats. Si no, serà una miqueta difícil donar cafè per tothom. Ja ho sabeu, que fer entrenos dirigits a tots sol ser a vegades difícil perquè no tothom té les mateixes necessitats, no té els mateixos motius, no té els mateixos objectius. Avui no ens toca parlar de cohesió, però dintre de la cohesió té molt a veure amb la satisfacció dels objectius i de les necessitats personals dintre de l'equip. Però ocupeu-vos molt de trobar aquell moment per reforçar positivament. Perquè, si no, potser ens trobem amb nois i noies, nens i nenes, adults, que estan fent molt bé la feina i nosaltres simplement els continuem donant feina. I això és el que no hauria de passar. D'acord? Per què us poso aquesta gràfica? Mireu, hi ha una cosa que ens frustra a tots. Jo, el primer, com a psicòleg. A vegades pretenc que les meves intervencions i que la meva feina el que provoqui és un augment constant i una millora constant d'allò que han vingut a buscar. Sí? Estem parlant de motivació. En una situació greu com la que estem vivint, i greu per exclusiva, mai l'havíem viscut fins ara, és normal que no puguem arribar a anticipar del tot quan hi haurà baixades de la motivació. I ni molt menys que aquestes baixades siguin conjuntes. És a dir, trobarem nanos molt motivats en un moment i d'altres que en el mateix moment estan a terra. Per tant, la feina és difícil i té molt a veure amb entendre i no frustrar-nos i no pensar que no estic dissenyant bé tot això, sinó que simplement és difícil que tots estiguin motivats al mateix temps i que dintre d'un procés d'evolució sempre hi ha davallades. Sempre hi ha moments una miqueta crítics de baixa motivació. Inclús ens pot passar als tècnics. I això no és dolent, és simplement que estem fent sempre aquestes sobrecompensacions i després d'un moment crític torno a pujar una miqueta. No ens hem de frustrar. Per acabar aquesta part, i després aniré per ja anar acabant amb algunes consignes més concretes, què és molt important sobre el tema dels objectius? Dos paraules que s'utilitzen moltíssim i que a mi m'agrada molt explicar-les a través d'aquesta metàfora, que segur que molts de vosaltres ja la coneixeu, que és el plat d'arròs amb bacon. Imagineu-vos aquest plat i penseu els 2 animals que són necessaris perquè aquest plat es dugui a terme. I, evidentment,
són la gallina i el porc. Però un d'aquests animals està compromès i l'altre està implicat en el plat. Sí? La persona que està... Perdó, l'animal que està implicat en aquest plat és la gallina. Sí? Ningú pot dubtar que gràcies a la gallina tenim els ous i que, a més, jo puc menjar allò perquè hi ha una gallina. Però la gallina torna al corral cada dia i continua la seva vida. Sí? I és present, però està implicada, però el seu nivell de compromís és una estoneta al dia, és posar l'ou. Però el porc, perquè nosaltres puguem menjar, ha de morir. Sí? Tampoc estem demanant un sacrifici tan bèstia com el porc, però s'hi dona la pell, ha de donar la pell. Deixeu-me que us expliqui una metàfora, una anècdota d'una dona amb adult que corria a llargues distàncies i en un moment donat em deia que estava perdent la motivació i que semblava que en alguns moments de la competició, quan li tocava afrontar pujades molt llargues, amb molt desnivell, quan ja estava molt fatigada, es posava a caminar i ella sabia que aquell tros el podia haver fet corrent, però que li faltava un puntet de motivació i un puntet de... Li vaig explicar això, per dir-li que realment ella havia d'intentar donar la pell i que s'havia realment d'esforçar al màxim i que havia de buscar aquesta motivació, que el seu compromís havia de ser màxim. I em va fer molt riure perquè em va enviar un WhatsApp dient-me Pere, avui he fet pòdium i he corregut com una porca. Sí? Bé, vaig dir, em sembla molt bé. És a dir, en el moment crític et vas demanar si tu simplement volies estar implicada o volies estar compromès amb el teu projecte. Sí? I això és el que gràcies a contactar individualment, gràcies a recabar informació, gràcies a tenir aquest tracte més personal, nosaltres podem apel·lar. No vull que vinguis i que et connectis i que facis la feina. Simplement, això és estar implicat. Jo vull que hi hagi un compromís. I, per tant, et puc implicar demanant-te quins objectius busques, però necessito la teva signatura, necessito el teu compromís. I potser no d'ells només, sinó en aquests entorns on estem parlant de joves i infants, també de les famílies, perquè han de vehicular moltes coses i també han de supervisar algunes d'elles. D'acord? Per tant, apel·lem molt al compromís perquè la implicació ja se suposa. Què més tenim? Ens faltaria fabricar i després mantenir la motivació. Per fabricar la motivació, podia haver pensat en diverses estratègies, però el que més fàcil em semblava era parlar d'aquest recurs tan senzill d'explicar què és la visualització, però potser tan difícil d'acabar-lo dominant. La gent, de vegades, quan l'expliquem, diuen vale, ja ho he entès, ja ho faré. No, necessita d'un entrenament. Mireu, pels que no conegueu bé aquest concepte, l'explico molt ràpidament. Visualitzar, dit així, és imaginar coses. D'acord? El que passa és que no podem perdre de vista la potència d'una cosa tan simple com és imaginar. De fet, si ara, jo us demano, per exemple, que tanquem els ulls. Jo no ho faré perquè estic parlant amb vosaltres, però us demanaria que tanquéssiu els ulls. I que intentéssiu recordar, que intentéssiu imaginar-vos una situació desagradable. Per exemple, per mi seria que m'estan fent una analítica. Li tinc tirri a les agulles. Sí? Si jo em concentro en això, si jo m'imagino, si jo visualitzo aquesta situació, el meu cos començarà a somatitzar. Jo començaré a tenir el palmell de les mans suades. Notaré una certa agitació, inclús una opressió potser en el pit o en el diafragma. I això només és imaginant-m'ho, d'acord? La visualització pot estar lligada a molts... Ja podeu obrir els ulls, que encara ho estigui fent. La visualització la tenim molt vinculada i molt present en aquestes àrees que poso aquí. És a dir, és una visualització dels 5 sentits, de tots ells, de tots. I ara, en situació de confinament, és una eina que s'ha d'anar proposant. Si no sou experts, perquè sou preparadors físics, sou entrenadors i no domineu aquesta eina, ara no es tracta de fer un màster en visualització.
Es tracta de començar a treballar amb els nanos i trobareu moltíssima informació sobre això, i inclús vídeos de YouTube que segueixen alguns protocols. Potser després els meus companys psicòlegs us podran donar referències més concretes, però es tracta de fer passar aquests nanos i aquestes persones per situacions a cada entrenament de visualització, dels 5 sentits, perquè jo també em puc imaginar el tacte, jo també em puc imaginar sensacions cutànies, inclús em puc imaginar olors i sons. Del que es tracta és de poder aconseguir inclús treballar amb la propiocepció, amb el propi moviment, amb les sensacions internes. Perquè si això jo ho visualitzo, per exemple, abans d'agafar, com s'està veient, no? A vegades agafem, ens sortirà unes garrafes d'aigua, ens muntem els nostres entrenadors. Imagineu-vos que s'està treballant la potència. Jo primer em puc imaginar com vull fer aquest moviment potent. Aquest salt, aquestes repeticions, i necessito visualitzar el meu propi moviment. També per millorar la tècnica. Ara estic veient a molts entrenadors fent treballs analítics i ho celebro. Està bé, compte perquè pot finalment ser avorrit, però el treball analític farà que molts dels vostres esportistes estiguin preparats per quan tot això s'acabi o tot el que hauria de començar comenci. I aquesta és una altra eina, visualitzar el futur. Com vull acabar? Quan tot això ja estigui esvaït i puguem tornar a entrenar, com vull sortir d'això? Com m'imagino? Com vull ser? Inclús, que això m'ho deia també, que ho hem estat parlant això avui, què és el que em fa por que passi? Si estaré a l'alçada o no a l'alçada d'un bon entrenament. Per tant, la visualització ens pot fer millorar la tècnica, ens pot fer concentrar molt, però també ens pot generar moltíssimes emocions. I no pas les insegures. El que us plantejo ara és tot el contrari. Generar emocions positives, generar emocions vinculades a pensaments d'una certa alegria o d'una certa, no en sortirà ara, eufòria, i ser optimistes, que no en sortirà. Per tant, la visualització, passos molt senzills. Ja us dic, avui no es tracta d'aprendre la visualització. Es tracta d'entendre que això és així, inclús, ara ja faig autopromoció de la nostra feina, busqueu a un psicòleg que us pugui fer aquesta tasca. La podem fer perfectament telemàtica i us serviria molt com a una eina a introduir motivacional també, perquè tot el que és nou agrada i sorprèn. Molt important començar a demanar a aquests joves, o nens o nenes o adults, visualitzar objectes estàtics. Comencem per alguna cosa que sembla senzill, però molts et diuen que això és el que més els hi costa. Per què estàtics? Bé, per començar-nos a acostumar a fer aquest exercici en el que jo observo un objecte neutre o relacionat amb el meu esport i després d'observar-lo i de triar alguns elements que em criden l'atenció, amb els ulls tancats, faig algunes respiracions tranquil·les per poder propiciar la visualització que faré després. I sempre està bé poder analitzar què tal ha anat aquesta visualització, és a dir, si ha sigut sòlida, si realment ha complert amb els objectius que buscava. Això no té res d'emocional, en principi, a no ser que sigui un trofeu, una copa, una medalla, que té molt significat per mi. Però, què faig a continuació? Puc visualitzar vídeos meus, li puc demanar als nanos que es visualitzin en competicions anteriors o inclús gravant-se. Per què? Doncs perquè ja comencem a tenir una visió com més propera a l'acció real. Després, tornar a recordar i a reproduir el seu propi moviment. És el següent pas en la visualització per, finalment, anar cap a la banda més emocional. Començar a intentar connectar amb pensaments, amb idees, amb imatges, amb situacions que han passat o que volem que passin i que ens aporten l'estat optimista. Hi ha molts esportistes que ara, veient que no poden entrenar en les condicions que entrenaven abans, diuen que no tenen masses ganes, que estan perdent la motivació per tornar a un menjador
perquè n'hi ha que han d'entrenar en un menjador, n'hi ha d'altres que tenen sort i tindran un pati, però n'hi ha que realment estan en situacions com de molt... Ara això ja ha canviat, molts poden sortir a córrer, poden fer altres entrenos, però pot ser que no tingui massa transferència amb el seu esport. És important que ells, abans de sortir, inclús propiciïn aquesta motivació a través de la música, que és un gran facilitador de les emocions i de les imatges. Quan nosaltres tenim músiques, comencem a reproduir imatges mentals. Bé, quan es poden fer els exercicis de visualització? Durant els descansos, que ens permeten pensar en el que voldré fer. Abans de l'exercici tècnic, perquè puc centrar-me en aspectes de la tècnica que no em surten i que haig de millorar. O abans, com us deia, abans d'un exercici explosiu, perquè visualitzar la meva explosivitat és important. Si al contrari em poso allà, no sé, parlo d'aquesta esportista olímpica que evidentment a casa té muntat una bona infraestructura i quan ha de fer potència o força màxima ho necessita molt. Necessita centrar-se un moment abans de fer aquests exercicis perquè si no, no aixeca la barra i això està molt vinculat a la visualització. Què passa? Que nosaltres intentem, tot això està pensat per la motivació, d'acord? A través de la visualització intentem, per una banda, anar generant l'estat emocional motivant, però per altra introduir factors nous en l'entrenament, coses novedoses. Us demano que també sigueu en això creatius. Els que no tingueu en l'estaf a un psicòleg, els que no tingueu en l'estaf a un nutricionista, els que no tingueu en l'estaf a un fisio que pugui parlar sobre prevenció de lesions, busqueu col·laboracions puntuals. Si algú falta ara és feina. I molta gent inclús està disposada a compartir o a tenir aquesta estona. Però això farà que els vostres entrenaments siguin molt més atraients, perquè afegeixen novetat. Bé, i per anar acabant, què podem fer per mantenir la motivació? Aquí arriba l'última de les consideracions que volia tenir aquesta tarda. I en aquesta l'acabarem ràpid per no allargar-me massa. Us poso aquí un model que diu el model ABC. Quin és el model ABC? El model ABC, si em permeteu, el posarem amb una imatge molt gràfica. Recordàveu l'A? L'A són situacions que per nosaltres poden generar algun tipus de pensaments, que són les Bs. I aquí l'exemplifico amb el dimoniet i l'angelet. Tots hem tingut aquesta sensació a vegades, no? Per exemple, procrastinar, deixar les coses per més tard. Quants ens estan dient que no tenen temps per entrenar? No, aquí estem veient que no hi ha motivació per entrenar. Però, en part, el que hi ha també és un discurs intern que convenç en aquest noi, aquesta noia, aquest adult o aquest infant que no té temps, que ha de fer una altra cosa. És aquest dimoniet. Aquesta és la B. Em toca entrenar, és la A, la situació. La B és, però abans haig de fer una altra cosa. O avui no em trobo del tot bé. És aquest B, aquesta B. És aquest dimoniet. I la C, com vèiem abans, són les conseqüències de tot plegat. Quina és la meva resposta? Si jo realment faig cas al que penso, puc arribar, per exemple, a no entrenar o a mentir, a dir que no tinc temps, a mentir i dir que em trobo malament avui, però, a més, les conseqüències poden ser emocionals. Hi ha nanos que estan començant a notar vergonya cada vegada que pensen en connectar-se perquè fa temps que no es connecten. I comencen a tenir allò de dir, sí, home, si ara et connectes ja veuràs. Si ara no has mostrat interès i tenen unes certes ganes. Però hi ha tot aquest component de discurs intern que el que genera és que jo no sigui capaç de passar l'acció. És bastant important que parleu amb ells i elles, no per fer psicoteràpia, però sí per entendre que la motivació també és un estat anímic i que els estats anímics tenen molt a veure amb aquesta B, amb quin és el teu discurs intern, què t'estàs dient a tu mateix. Això ho sabem també perquè en èpoques de competició anteriors o en altres moments de la temporada heu escoltat el discurs d'algun d'ells dient-vos no puc, no m'ho estic passant bé, és que
i tenen una sèrie de creences i de pensaments que el que fan és distorsionar la visió, però sobretot com a conseqüència tenir estats motivacionals i estats d'ànim en general negatius. Els estats d'ànim es poden revertir si jo tinc un discurs una mica més coherent. L'Angelet, que està aquí, no es dedica a animar-me, no es dedica a dir tu pots, es dedica a buscar l'argument lògic que desfà l'argument irracional que m'està donant aquest dimoníac. No? Per mi, la imatge més gràfica és la d'això, la d'un grafiti. Quan hem de treballar amb esportistes que t'estan dient una cosa, pot ser un pensament que els ha vingut pel cap. Hi haurà alguns que diran jo deixo d'entrenar. Jo no tinc ganes de... Vaya merda. I això és una cosa que em pot passar pel cap o pot començar a ser una cosa tan adherida en el seu pensament que ja és una creença. I una creença és molt diferent a un pensament. Una creença és un judici de veritat. O sigui, això m'ho crec tant, no? Que la vida és així o la situació aquesta és així. Total, no val la pena. D'acord? Amb el bé que estava jo fins ara i ara per què m'ha hagut de passar a mi? Per què m'ha hagut de passar a mi? Aquesta és una creença, no? A mi m'estan passant coses més terribles que la resta i no és així. Sempre ho visualitzo com un grafiti i és el que els explico. Tu com borraries un grafiti? Si te'n vas amb una esponja i aigua, tu no borraràs un grafiti perquè no podràs dissoldre aquesta imatge, aquesta idea que tu tens. Amb què es pot dissoldre un grafiti? Un grafiti es dissol amb un dissolvent, amb allò més adequat o pintant a sobre. Aquesta és la instrucció que nosaltres donem. No t'animis, no intentis tapar-lo, no intentis borrar-lo amb aigua. Busca una creença. No es tracta de donar als nostres nois i noies i adults frases motivacionals, perquè poden tenir zero significat per ells. Són frases fetes. Són coses que queden molt maques a Instagram, però que per ells no tenen gens de sentit. Nosaltres hem de conèixer quina és la seva creença, a on rau la seva desmotivació, el seu desànim, què és el que creuen en aquell moment. I el que hem de fer no són frases motivacionals, sinó creences motivacionals. I aquí és el que us parlaré d'allò que us he comentat a l'inici, no? Tenim esportistes que ara no tenen ni a la vista, les seves federacions no els han dit ni quan podran començar a competir. N'hi ha d'altres més afortunats que potser ja comencen a sonar alguns calendaris, però n'hi ha d'altres que ni això saben, que inclús ja diuen, a mi quan em diguin quan comença ja intentaré posar-me en dansa. A què hem d'apel·lar els entrenadors? Hem d'apel·lar a un estil de vida. Entrenar és el que has fet fins ara. Si creus que la situació és injusta, si creus que ara no tens motius per entrenar, si creus que t'estan passant coses a tu que són pitjors que els altres, si creus que això no hauria d'haver passat, tu pots continuar creient això, però estàs deixant de creure una cosa que és molt important, i és que ets esportista. I que vas triar ser esportista. Sigui quines siguin les circumstàncies. Quan et lesiones, continues triant ser esportista i et recuperes. Doncs ara, que alguns dels psicòlegs de l'esport hem volgut comparar aquesta situació amb una lesió, crec que té diferències, però cal apel·lar al sentit d'estil de vida. Tu entrenes i el motiu pel qual entrenes és perquè vas decidir que això seria el teu estil de vida i et cuides perquè vas decidir que això és el que tu volies fer d'ara en endavant. Si apel·leu a això, és probable que aquell grafiti negatiu acabi sent borrat o almenys restituït. Bé, jo no us volia explicar res més. Ara pararé la pantalla compartida i us donaré torn a vosaltres. Miraré el xat que no podia veure'l fins ara i resoldré els dubtes que vulgueu o continuarem parlant de les qüestions que vulgueu. D'acord? Veig que al xat no hi ha preguntes, Feu-me-les aquí, si voleu. Preguntes, dubtes, aportacions, sisplau. Si hi ha aportacions, seria boníssim que me les poguéssiu fer arribar, sisplau. No sé si el Josep,
A veure... El Vicenç Reluí. Tens alguna pregunta? O David, si tienes alguna pregunta. Laura. Hola, què tal? Què tal? Mira, jo sí, sí que, moltes gràcies, m'ha agradat molt la presentació. Jo soc psicòloga de l'esport a Psicosport. Sí que et volia comentar, arrel del que has dit abans, doncs maneres com de fer diferent o de motivar aquests dies, de ser creatius o d'alguna cosa que podien fer els entrenadors. Abans d'aquesta xerrada he tingut una esportista que em comentava que aquestes frases que has dit ara, com que s'havia plantejat deixar-ho, estava cansada, nota com que estan arribant les vacances, nota com que ha fet la seva feina i diu que se sent molt pressionada per les entrenadores a mode de gravar vídeos o m'has de demostrar això, t'has de connectar a aquesta hora. Sí que té ganes d'entrenar, sí que té ganes de tot això, però se sent molt pressionada com que ha de demostrar que està entrenant, que ho està fent. I això li està com dándole la vuelta, com fent al contrari. En lloc d'estar motivada per aquestes coses que l'entrenador li està dient, el que li passa és que se sent pressionada com que ha de demostrar una cosa que a ella ja li ve de gust. I llavors, no sé què opines d'això i així. Bueno, a veure, està clar que, i ens hi trobem moltes vegades, que un dels problemes que poden tenir els esportistes és una manca de comunicació, diria com un respecte o una por per comunicar el que realment estan pensant i sentint. L'ascendència que pot tenir un entrenador sobre els nois i les noies, inclús sobre els adults, és molt gran i de vegades això és vist com em fa por que s'enfadin amb mi, si els hi dic la veritat, no? Clar, nosaltres hem de poder també donar eines de comunicació als nostres esportistes, ser assertius com per poder dir ja n'hi ha prou o gràcies pel que estàs fent, però a mi ara això no m'està convenint. Quan abans comentava el fet que hem d'implicar els nanos, potser se m'ha oblidat també, i els esportistes, se m'ha oblidat poder també matisar que la implicació té a veure amb la planificació d'objectius, sí? Però també, per què no, parlar de la satisfacció o no del que està succeint en els entrenaments. També hem d'apel·lar molt, quan nosaltres puguem treballar amb els entrenadors i entrenadores, a la humilitat d'aquests entrenadors i entrenadores i aquests preparadors físics. És a dir, també hem de poder escoltar el que ens estan dient perquè és un feedback que si es fa correctiu i es fa amb assertivitat pot fer-te modificar molt les teves pautes i ser molt més eficient de cara a aquestes esportistes. Jo crec que és important treballar aquest empoderament perquè es vegi en cor de poder-ho explicar. Això sí, i indagar per què no es veu capaç. Potser sí que hi ha un estil de lideratge o estil de comunicació potser una miqueta dictatorial o de vegades dur i no permet que ningú parli, sinó que s'han d'obeir les ordres. Aquests sistemes també passen i els analitzem, no? Espero que t'hagi ajudat, Laura. Vicenç, que t'has connectat? Vols dir-me alguna cosa? És que lligat amb això que deia la Laura, em sembla interessant una cosa que has comentat que es pot fer amb forms, que és tenir una monitorització de l'estat d'ànim o del que tu vulguis, perquè nosaltres ho hem fet servir i ens ha permès anticipar causes o situacions com la que explica la Laura. Quan veiem que hi havia una certa baixada, doncs comentàvem amb els entrenadors, canviem, modifiquem, o parla individualment amb la gent, buscar situacions per veure què estava passant, no, realment, o on tocava a mi fer aquesta feina. Això ja ens ho organitzàvem en funció de cada cas. Sí. Bueno, és que al final la informació és poder, no? I si no demanem, ens podem arribar a trobar amb que no ens n'assabentem de les coses que estan passant. I no oblidem que la distància també està permetent que aquestes coses succeeixin. Al final és inevitable que amb aquest distanciament físic s'expliquin menys coses, els silencis otorguen, però tu no tens informació. Tu, si no pots fer aquest registre, com bé dius... Clar, aquí hi ha una feina també d'entrenament, ja ho saps, no? Que sàpiguen, que entenguin com es fa
què és el que busquem amb aquests registres i què significa cada variable. En aquest cas, elles porten 3 anys monitoritzades. Llavors, simplement ha sigut una bona eina per ara, però ja la fèiem servir per altra. Ja tenen molt d'hàbit amb això. Perdona, això que acabes de dir ara és fonamental. Això és una màxima, no? Però és com ens ha enganxat alguns a contrapeu, quan resulta que n'hi ha d'altres que ja teniu coses molt desenvolupades sense pensar en un possible compliment. No és que sigui molt evolucionat ni estandarditzat, és igual. És una pregunta tan senzilla, entre altres, com de com et trobes. Sí. I tant. Però si ja ho has anat treballant, provoques això, que sigui superàgil i fàcil de poder aplicar. Gràcies, Vicenç, per la teva aportació. Pere, soc en Jaume Martí. Jaume, què tal? No sé per què no se me veu la cara, no ho entenc. Sí, t'anava a dir, però bueno... Estic posant el vídeo, però es veu negre, no sé. Bueno, ja t'escolto superbé. No, jo només volia preguntar-te, perquè estem parlant de la motivació dels nanos, dels esportistes i tal, no sé si t'has trobat que has tingut que motivar els entrenadors. Perquè jo també m'he trobat entrenadors desmotivats amb tot això, no? No sé si pots dir alguna cosa. Mira, els he trobat... Me'ls he trobat perplexes, o sigui, totalment astorats, sense saber reaccionar, només atabalats per la situació. Me'ls he trobat enfadats perquè, i és curiós, alguns em deien ningú s'està preocupant per mi, és a dir, ja m'està bé, però clar, i jo? Sí, i el meu centre, i el meu contracte,